El Memorial Democràtic neix el 2007. 16 anys després, afronta els propers anys com l'etapa de la consolidació de la institució com a referent de les polítiques públiques de memòria al país. El Memorial estrenarà nova seu al carrer Ciutat de Barcelona. El canvi d'ubicació, a tocar del Palau de la Generalitat, simbolitza també la voluntat d'arribar a la ciutadania i de ser més accessible. Aquest any i el vinent, el Memorial haurà impulsat una quinzena d'exposicions i un nombre similar de col·loquis i jornades, així com nombrosos actes de commemoració i homenatges arreu del territori. Paco Candel i el seu retrat literari de la immigració a Catalunya. El treball de Robert Capa sobre el camp d'Argelers al març del 39. L'exposició L'àlbum de la Ruth sobre l'actuació humanitària de l'ajuda suïssa a la Guerra Civil. 3 dies d'abril, una commemoració als 90 anys de la proclamació de la República. La importància de les arts i les cultures visuals en la lluita contra la dictadura, el franquisme i en l'avenç democràtic. La mostra De camí a casa, un relat de la nova vida a Cracòvia d'11 dones ucraïneses com a refugiades. Aquests són alguns exemples que il·lustren la riquesa i sensibilitat de la programació del Memorial Democràtic. Totes aquestes activitats es fan amb la implicació del territori i ajuntaments i del Museu Memorial de l'Exili, el MUME, a la zona de Girona i la Catalunya Nord, i del Consorci Memorial dels Espais de la Batalla de l'Ebre, el COMEBE, a les Terres de l'Ebre. Al llarg del 2023 i 2024, el Memorial Democràtic mantindrà l'activitat estructural i ordinària. Un exemple és la col·locació de les Stolperstein. En aquests 2 anys s'hauran posat 226 llambordes. Amb l'objectiu d'enfortir la institució, però, destaquen 4 línies de treball que es consideren estratègiques fins a finals del 2024. D'una banda, la consolidació del Banc de la Memòria Democràtica com un dels eixos fonamentals del Centre de Documentació i Informació. L'objectiu és actualitzar el cens de persones deportades als camps nazis i treballar les bases de dades del cost humà de la Guerra Civil. En segon lloc, el Memorial Democràtic aposta per consolidar i racionalitzar la xarxa d'espais de memòria. L'any 2010 es crea aquesta xarxa. Se cercarà l'equilibri temàtic prioritzant la identificació d'espais vinculats al període tardofranquista i la transició a la democràcia. Una altra de les línies estratègiques passa per l'ampliació dels vincles amb la comunitat universitària i fundacions o entitats dedicades a la investigació per potenciar la recerca. Finalment, es buscarà potenciar el servei educatiu que compta amb experiències tan enriquidores com els grups de treball d'educació i memòria. Es tracta de grups integrats per professors i alumnes i que treballen sobre la realitat viscuda al territori amb la col·laboració d'entitats o equipaments i institucions locals. A banda, el 2024, el Premi de Recerca en Memòria Democràtica per Estudiants de Secundària arribarà a la 10a edició i l'oferta de tallers i rutes temàtiques per a la comunitat educativa, la formació al professorat o la transmissió oral d'experiències amb trobades intergeneracionals a l'aula seguiran endavant. És imprescindible fomentar l'interès dels més joves i, a la vegada, estructurar pols d'atracció per a públics més enllà de l'ensenyament reglat. En definitiva, l'equip del Memorial Democràtic amb la Conselleria de Justícia, Drets i Memòria treballa per incrementar la visibilitat pública del memorial i per consolidar-lo com el referent de les polítiques públiques de memòria del país.